Annie pateix una derivació de la malaltia de Louis que li fa perdre la memòria. Viu amb el seu home i l'acompanya la seva germana. Des de fa un temps va 3 dies per setmana a la Creu Roja, on realitza tallers i fa exercici. Des d'aleshores, assegura, li ha canviat la vida i se sent molt millor amb ella mateixa. Me encuentro mucho mejor, muchísimo mejor. Además, allí se está muy bien, porque es un sitio donde estamos todas iguales, ¿sabes? Entonces, pues hacemos, yo qué sé, colaboramos uno con otro, o sea que, yo qué sé, como todo el mundo está, más o menos. L'any passat, la Creu Roja va atendre a les Balears més de 700 persones grans amb una deterioració cognitiva. També van oferir assistència a 400 cuidadors, molts d'ells familiars. Una feina que requereix un gran suport. Si al lado de la persona dependiente no hay una persona sana en todos los sentidos, sana físicamente, sana emocionalmente y con unas buenas relaciones sociales, los cuidados de la persona dependiente se vuelven muy, muy complicados. Aquesta feina és molt dura i, a més, has de fer moltíssimes renúncies. Perquè, clar, evidentment, jo a ma mare no la podia deixar ni un moment tota sola. Avui, la plaça de París de Palma ha estat el punt de trobada entre familiars, persones afectades i ciutadans per entendre millor com és el dia a dia d'aquesta classe de malaltia.